Sí, estic gravant. Estem aquí amb els amics passant una estona de briseta, iau, no? Així cosets, mira, això. Canal, això no canal. El Dani està una mica sec. Està bastant sec el Dani. No s'ha mullat encara. Això és la nàutica, és el glamour de la nàutica. El part de collonut aquests segments, s'han equivocat només de 15 números. Però bueno, igual tenies que multiplicar per 2. Què dieu? Mira, passen l'estona. Tu vinga a riure, no? Que és collonós, tu és divertit. Ara estic esperant que vingui una onada i mulli el Dani. Ara, espera, encara no. S'ha d'esperar un parell de minuts i ja està fet. Ara sembla que en ve una. Vale, ara riu. Fa solet, almenys. A veure si em rento la cara, que ja m'acabo de llevar. Quan acabis vés preparant una mica de cafè. Vale, ara vaig. Ara que anem plans hem d'aprofitar.